Tercera victòria en 5 partits jugats en aquesta segona fase de la Lliga Amateur de Futbol 7 per la FEC Vall del Ter. Ara mateix, les noies de Josep Canseco ocupen la tercera posició al grup 3, amb 9 punts. Els tres darrers els van aconseguir després de vèncer per 6-1 al Ramassà, equip que fins ara havia guanyat 2 partits. Un cop va entrar el primer gol, la confiança va anar creixent i van acabar golejant. Al minut 16, Nina Busquer inaugurava el marcador. Al 25, Porcel feia el seu primer gol i al 34, el segon. Anna Coma feia el 4-0 al minut 40. Les visitants van fer la diana de l'honor al minut 54, però 2 minuts més tard tornava a marcar Coma i al 65 completava el seu particular hat-trick. Avui ens hem endut una altra victòria, estem contentes perquè portem ja algunes victòries acumulades, jugant a casa. Ens ha costat poc marcar el primer gol i després del primer han vingut els altres. La segona part hem badat una mica, ens han marcat un gol, però jo la meva visió del partit ha estat molt bona, hem lluitat com sempre i els resultats són els que són per la lluita. Les de la Vall del Ter estan a 3 punts dels dos equips que colideren la taula, el Cornellà de Terri i les Preses. El proper maig està previst pel 31 de març al camp de l'Atlètic Riudeperes.